Bon dia, benvinguts a un nou capítol de Mentrimentres. Soc el Joan, de Dolça Metzina. Estic aquí amb el Bernat Reger, de Mentrimentres, i amb la Marina Garcés. I ens disposem a parlar del seu llibre Un món en comú, que ha editat Tigre de paper recentment, i del qual han sorgit moltes idees que m'agradaria parlar amb la Marina. Bon dia, Marina. Hola, molt bon dia. La primera pregunta comença, diguem-ne, ja directament en el que a mi em sembla el tema central del llibre. Bàsicament, et voldria preguntar, en Un món comú, tu parles del nosaltres, de la categoria del nosaltres, d'una forma desacostumada. Seguint Merleau-Ponty, descrius el nosaltres no com la separació reconciliada, que implicaria ja aquest dualisme unió-separació d'individus, sinó com a la continuïtat dels cossos. I m'agradaria que expliquessis una mica què entens per aquesta coimplicació dels cossos. Sí, moltes vegades diem nosaltres quan ens reconeixem com a mateixos, no? Nosaltres són els nostres, els que són com jo, com nosaltres, és igual, en els termes que siguin, culturals, de raça, polítics, de moda, de família, els nostres. Que a mi, políticament, m'interessa pensar un altre concepte del nosaltres, que no és aquest que es basa en una identitat d'allò reconeixible, en el que són els mateixos, sinó precisament en els diversos, no com a catàleg de diferències, sinó com allò que, com aquells o aquelles altres coses, perquè també pot haver-hi una part material del nosaltres que no sabem qui són, no? Basat en aquest no saber, d'aquí el concepte de comú, és a dir, penso que un món comú no és el món dels iguals, sinó el món d'aquells que no sabem qui són. Un món comú és aquell que no és només nostre, i per tant la pregunta aleshores és de què està fet el vincle, de què està feta la continuïtat, què ens fa nosaltres i no només una suma d'individus, d'elements, de coses, d'éssers, no? I aquí està la pregunta. És una pregunta eminentment política, però també és una pregunta ètica, és una pregunta cultural, i aquest vincle està per fer. Per tant, el nosaltres sempre és aquell problema que hem de respondre políticament i de manera inventiva a cada moment. Segons la teva concepció del nosaltres, i una mica en relació a això que explicaves ara, el problema ja no es troba en el fet que els individus no puguin consumar la comunitat o aquest nosaltres, però, sinó que es troba més aviat en que no podem arribar mai a ser absolutament individus, degut al fet que sempre ens trobem travessats com per aquest món que compartim amb els cossos que ens continuen. Com es relaciona això amb la teva idea de món en comú i de nosaltres, aquesta impossibilitat de ser individu? Sí, de fet parteixo de la idea que molts altres autors també han plantejat, entre ells Merleau-Ponty, que està molt present en aquest llibre, que la noció mateixa d'individu és una ficció, i és una ficció històricament construïda, i això ho sabem tots si hem estudiat una mica de història del pensament. És una noció moderna que s'inventa en un moment donat per donar un tipus d'estatut a un subjecte polític, que ja no és aquell que es deriva d'una pertinença a uns estaments o a un altre tipus de vincles, sinó que parteix dels drets individuals, no? Això és el que ens vincula, diguéssim, a la noció d'estat modern com a conjunt dels individus mútuament associats, no?, els uns amb els altres. Bueno, això serveix pel que serveix en una determinada època, també té un moment emancipador respecte a les formes de vassallatge, de subordinació de l'antic règim, però genera unes noves formes de dominació, no?, que és el fet que hem de remetre qualsevol sentit d'allò que som a l'individu que podem encarnar, que podem ser, sigui en termes jurídics, legals, etc., però també, finalment, en termes psicològics, biogràfics, i d'aquí també tota la literatura del jo, que ara està més de moda, però que ha marcat tota la història de l'expressió moderna de qui som. Què passa si tornem a qüestionar aquesta ficció? Des de quin lloc ho podem fer que no sigui tornar a formes d'agregació dominant i dominadora, sinó que aquest qüestionament de l'individu com a ficció generi formes d'emancipació contemporànies, no? Preguntar-nos per quins vincles fan que siguem el que som, però alhora no siguin condicionants o determinacions coactives del que podem arribar a ser. Una cosa que no tinc escrit aquí, però sí que m'ha semblat molt curiosa del llibre, i és que discuteixes amb Sartre,
que això no és una cosa que sigui molt habitual. O sigui, Sartre és com un autor que ha anat desapareixent de... És a dir, quan apareix en les discussions apareix de manera molt tangencial i tot, i en canvi tu, en alguns capítols del llibre, discuteixes expressament amb això de perquè, clar, en Sartre hi ha el concepte de nosaltres, però és un concepte que sempre l'experimenta un mateix. I m'ha semblat interessant com aquesta discussió que tens, no, escolta'm, davant d'aquesta comunitat com a disgregació d'individus, jo presento com aquesta impossibilitat de ser individu. I en això, en relació a això, m'agradaria preguntar també per l'art, que té un tema, com a mínim 3 o 4 capítols en els quals és supercentral, però que recorre una mica tot el llibre. Jo et preguntaré d'una manera potser una mica dorniana, però bueno, és per deformació lectora, diguem-ne. En un moment del llibre dius, tractar honestament amb allò que és real seria, per tant, conjurar aquest oblit per combatre amb el poder. I a mi això m'ha agradat molt i et volia preguntar, l'art ha de lluitar per recuperar les possibilitats perdudes degut a la correlació de forces existent? Tant de bo, tant de bo. Sí, recuperant diversos fils de la teva pregunta. Per una banda, la discussió amb Sartre per mi és interessant en la mesura que hi ha un cert sentit del compromís, molt típicament sartrià, o de totes aquelles filosofies que s'han basat en el jo davant del món. Aleshores, en aquest cas, per exemple, Sartre, i aquí anirem a l'artista, no? Declina la possibilitat d'un compromís precisament en aquesta llibertat de la consciència per comprometre's amb el món, a la que no podem, no podem escollir no ser lliures, però precisament perquè estem condemnats a ser lliures estem abocats a l'abisme del compromís. Clar, si partim d'una manera més merleau-pontiana que el compromís, el vincle o la implicació ja és allò que defineix el subjecte, perquè ja estem implicats en un món, el compromís no és un acte de la llibertat sobirana, és una manera de relacionar-se o no amb allò que ens determina, amb allò que som, amb allò que ens atravessa, amb els nusos de l'existència, no? Que ja estem lligats d'alguna manera. Què en fem d'aquest lligam? Com el conjuguem? Com el recreem? Però no el creem mai de zero. I aquí ve la qüestió de l'art i de l'artista, no? Moltes vegades la tradició més emancipadora de l'art o de l'art com una expressió de transformació, sigui de tema o no polític, com a acció emancipadora en si mateixa, recreadora de món, ha begut molt també d'aquesta ficció de l'individu, en aquest cas individu artista, sobirà, perquè és el creador màxim, no? En diem així també els artistes, els creadors, i jo sempre penso, uau, que fort, no? Creadors, no sé si són tan, però bueno, vale. I com a més penso, llavors ho som tots, però bueno, també aquella cosa, tothom és artista o no, el famós debat. Però la cosa és, realment l'art és aquesta creació sobirana de l'individu que després també des d'aquest lloc de poder es pot comprometre o no amb el món? Em sembla que ja podem deixar enrere una mica aquest imaginari, tot i que sota formes a vegades més hipòcrites se segueix exercint, penso molt avui, i en canvi home, penso que totes les pràctiques artístiques, més enllà fins i tot del que reconeixem com a disciplines artístiques, més belles arts, no sé què, sinó tot el que fem que té a veure amb elaborar matèries del món, i matèries poden ser tangibles, però també és la llengua, també és les maneres d'estar, les maneres de tractar allò que fem, les arts, en aquest sentit més també vinculat als oficis, és una recreació de món, és un reprendre, més que un crear de zero. I en aquest reprendre penso que hi ha una relació política i emancipadora possible, no? I en el tracte, que és una noció que també faig servir aquí, no? Com tractem amb allò que ens constitueix, ens envolta, o no tenim a prop, també amb allò que ens falta. I totes aquestes maneres de tractar amb el món penso que defineixen una mica aquest territori més continu de les arts i maneres de fer, en un sentit més proper a Michel de Certeau, etc. I fins i tot, per exemple, l'educació jo l'he tractada així, com un conjunt d'arts i maneres de fer. I aquí és on penso que hi ha el joc de l'emancipació, més que en l'acte de la llibertat sobirana. És molt interessant el concepte aquest d'implicació, de compromís, que lliga molt bé amb Sartre i amb això que estàvem comentant de l'art, i amb una pregunta que jo volia fer, precisament en relació a aquest concepte de compromís que és superimportant pel llibre.
Clar, hi ha un moment que dius que participar no és el mateix que implicar-se. I jo entenc aquest implicar-se com més proper al compromís, no? El compromís no seria el mateix que participar. Dius en un moment, cito textualment, participar, com l'exercici del vot, és ser comptat sense comptar per a ningú. És ser convocat sense poder convocar. I jo pregunto, sembla, diguem-ne, això, parlar d'una certa impotència, no? Com podem comprometre'ns els impotents? Uau, pregunta forta. Com podem comprometre'ns els impotents? Bueno, doncs jo diria que també seguint amb expressions que no sé si surten explícitament aquí, però que per mi són com molt claus en la manera que entenc que podem pensar les coses, doncs precisament alterant el mapa dels possibles que ens fan impotents. No? La impotència no és res per si mateixa, és a dir, podem o no podem certes coses, les que siguin, des de les més simples fins a les més allunyades de nosaltres, en funció d'un determinat mapa dels possibles, que estan fets de moltes dimensions, biogràfiques, personals, col·lectives, històriques, etc. Però precisament donar per inalterable el mapa dels possibles és el que ha fet d'aquests possibles una presó, no? Que va ser una mica el títol del meu primer llibre, i que parlava d'això, no? d'un món, un món en el sentit d'una realitat construïda, que s'ha basat en la idea que tot és possible mentre es passi dins d'aquesta delimitació del món. No? Aleshores, com un gran centre comercial, com un gran supermercat, com un gran, avui dia podríem dir, xarxa social, és igual, tot hi cap mentre càpiga allà dins, no? I segons aquelles condicions. Això ens fa impotents, encara que fem moltes coses. I això és evident avui, no? Ens podem comunicar molt, però no podem canviar les maneres com ens comuniquem. Podem triar moltes coses, però no podem no triar, només podem triar, etc. Per mi, la impotència està lligada en això, fins i tot en aquesta hiperactivitat impotent en la que moltes vegades ens sentim avui. Com alterar el mapa dels possibles? Penso que aquesta és la pregunta, per un sentit de la implicació, que no sigui participar més o fer més coses, sinó realment desviar aquestes possibilitats cap a allò que faria que realment hi hagi una potència de transformació compartida. És molt interessant això que estàs dient, perquè a més ara estava veient aquí una relació amb allò que parles de la cultura en el llibre, precisament quan parlaves de... Són moltes, hi ha, diguem-ne, opcions per a tothom, però en canvi les opcions sempre estan emmarcades dintre d'un marc d'immanència, diguem-ne, no surts d'allà. I en aquest sentit, clar, tu parles d'una manera molt suggerent en el llibre sobre la cultura, i jo et pregunto, quins són els llocs propis de la cultura dels quals consideres que cal desapropiar-la? Parles d'aquesta necessitat de desapropiar la cultura. Sí, en aquesta part de la cultura al llibre sí que potser hi ha aspectes que en aquests 10 anys que té el text han canviat una mica, sobretot per un factor que crec que ha sigut com una mena d'elefant que ho està trepitjant tot, que és la precarització creixent, que vol dir empobriment galopant de les activitats culturals que no estiguin en els llocs molt centrals de la cultura, no? I parlem cada cop més d'institucions ja molt determinades, que no vol dir que tot el que hi passa de més ni estigui ben pagat ni estigui ben reconegut. Incloc, per exemple, a la universitat. No? Aleshores, potser fa 10 anys encara hi havia un mapa de la cultura on el dins fora del que hi podia passar era més maleable i el que podia passar en determinats llocs doncs, tenia una consistència de possibilitats, també en aquest sentit. Ara potser estem en un lloc, en parlàvem ara, no? Amb el fenomen mateix dels podcasts o de moltes publicacions o de moltes activitats que es fan realment des dels afores i des dels marges d'aquests mapes més centralitzats de la cultura. Clar, no sé si són fenòmens de desapropiació o de marginalització, i és un debat que potser faltaria aquí. A Nova Il·lustració Radical sí que ja l'introdueixo, no? Hi ha una desinstitucionalització de la cultura que no sempre parteix d'un no voler treballar per determinats centres de poder cultural, sinó que està passant simplement perquè les pròpies institucions marginalitzen prou com per després poder-nos agafar estonetes i per determinades tasques i a tant l'hora, que és finalment com s'està fent la cultura a tot arreu. Aleshores, clar, la pregunta per la desapropiació és una mica més complexa, penso, en aquests moments de tanta expulsió, no? de la vida institucional i cultural. El que penso, potser, és que té a veure també amb què legitima el que fem, no tant des d'on ho fem només, qui paga, diguéssim, que és molt important en aquests moments perquè costa molt fer qualsevol cosa, però també què legitima allò que fem, és a dir,
amb qui i per a qui fem les coses. Si només les fem per nosaltres mateixos, que penso que moltes vegades és així, i és molt bo, però no és suficient, perquè no hi ha interlocutors moltes vegades que no siguem nosaltres mateixos explicant-nos les coses en uns nosaltres que ja no són, per mi ja no són culturals en el sentit que només són autoreproductius, llavors és pura bombolla. Potser desapropiar seria avui preguntar-nos com fer esclatar aquestes bombolles, no des d'un lloc universalista en el sentit abstracte, és a dir, parlo per la humanitat, bueno, això ja ho hem sabut, ja hem descobert que no existeix, però sí, no vull saber per qui parlo, no? El target no m'orienta, no? Tota aquesta també reconducció de l'escolta o de l'adreça d'allò que fem a uns públics que ja coneixem. Bueno, i si no, què passaria? No? Quina conversa real s'iniciaria i com ho podem fer avui quan tot el mapa, fins i tot d'allò social, està tan segmentat? A tota la teva obra, l'educació té un pes molt important, des del Món en Comú fins al recent llibre que has publicat d'Escola per Aprenents, i a més, hi desenvolupes a la teva obra una concepció filosòfica de l'educació. Sí? En concret, vehicules l'educació a través de l'escriptura com a transformació. L'educació és, en el fons, aprendre a pensar? Sí, més que aprendre és aprendre a pensar. Aprendre a pensar vol dir simplement aprendre a llegir, en un sentit ampli, allò donat i alhora allò que no hi ha. És a dir, pensar sempre, la possibilitat de pensar apareix en el límit inestable entre allò que sabem i allò que no sabem, si no, no pensaríem. El que jo sé molt bé no ho penso molt bé, mai sabem res del tot, però bueno, allò que donem per sabut no ho pensem. Quan pensem, quan diem m'he de parar a pensar-ho, és a dir, no sé molt bé què opino, no sé molt bé què passarà, no sé molt bé, no me'n recordo d'allò que havia llegit, és igual, de la manera que sigui, no? En la relació dinàmica entre el saber i el no saber i el pensament. I això és precisament el lloc de l'aprendre. Aprendre és un verb dinàmic que es mou amb allò que anem desplaçant entre la ignorància i el coneixement. Són nocions que hem dualitzat amb la nostra cultura, com totes, no? I hem entès que el coneixement és allò que va esborrant la ignorància, i és mentida. El coneixement és allò que va desplaçant la ignorància i moltes vegades al revés, la va fent créixer, com precisament el coneixement de tot allò que no sabem. No? Clar, això és on el pensar i l'aprendre van sempre junts. Per tant, el pensar, en aquesta economia que tenim avui de les competències, no pot ser una competència entre d'altres, és la condició per l'aprenentatge, entès no com una acumulació d'habilitats, de coneixements, més igual, siguin continguts, competències, el que sigui, però la lògica és acumulativa igualment, no? D'adquisició, no adquirim res. No? Al revés, ens transformem a través d'allò que podem arribar a pensar i no sabíem. A la teva obra també parles de que pensar és aprendre a pensar, que és això que estàvem parlant, i a mi m'agradaria comentar un petit fragment que sobretot recordo que era de filosofia inacabada, si no m'equivoco, en el que parles de que, clar, no hi ha una manera sabuda de pensar, sí? Que pensar en realitat és canviar de lloc. I això volia relacionar amb una cosa que dius a Filosofía inacabada, cito textualment, que pensar sea aprender a pensar significa fundamentalmente torno a repetir. Que pensar sigui aprendre a pensar significa fonamentalment dues coses, que normalment no pensem i que no hi ha una manera ja sabuda de pensar. I jo pregunto, si normalment no pensem, què fem? I això va una mica en relació a el que tractes a Nova Il·lustració Radical, que és el llibre publicat per Anagrama, en el que parles d'una anti-il·lustració i de que realment de la ignorància o de l'anti-il·lustració ja se'n fa bandera. I és una cosa que es defensa en si mateix. Clar, quan no pensem, què fem? Doncs el que fem normalment, operar amb allò que ja sabem. No? Sabem al matí, sabem on hem d'anar o no, o ens en oblidem, consumim opinions, no? Ens posem la ràdio i sentim què està passant, etc, compartim missatges, decidim què hem de dinar, jo què sé, doncs el que passa normalment a la vida, no? Fins i tot si estem prenent decisions, fem feines en les que hem d'estar decidint, moltes vegades són decisions dins un marc acotat d'opcions possibles, no? Entro a classe, no, els hi poso aquest text, aquest altre, igual, les coses aquestes que fem cadascuna al seu àmbit. Jo em trobo moltes vegades amb
amb una expressió quan em relaciono, per exemple, amb la gent del món educatiu, amb mestres, no? Quan he fet ara escola d'aprenents, i penso que ens passa en molts àmbits de la vida, que em diuen, no, és que clar, hem de fer moltes coses, no sé què, els plans docents o tal, i no tenim temps per pensar allò que fem. No? El nostre gran mal és que no podem pensar allò que fem. I tu penses, home, però és un ofici que implica molt de pensament, ensenyar, no? Què passa? Que fins i tot un ofici o una professió que es basa precisament en relacionar-se amb ensenyar a pensar als altres o a poder pensar allò que la nostra societat entén que hem d'aprendre, alhora no pot pensar sobre si mateixa. És precisament aquesta cosa del no poder parar de funcionar. No? I crec que vivim així en aquests moments, és a dir, qualsevol interrupció és disfuncional, qualsevol pregunta és un obstacle, qualsevol desviació de dir, vols dir que ho estàvem fent bé? Parlo ja només a aquest nivell de pensament, ja no dic fer teories a producció teòrica, sinó tot això, no? En aquests temps del no parar és això, és posar problemes. No? Aleshores, i és vist amb por, perquè clar, posar problemes genera por. I clar, aleshores com crear avui les condicions, que vol dir l'espai, el temps, la legitimitat, l'escolta, no? que tot això sigui acollit col·lectivament, aquest temps per pensar, no? Que no és un temps absolutament altre, és precisament poder fer allò que vivim pensant-ho. No? I pensant-ho vol dir també no donant-ho per fet, i també vol dir poder-ho, a lo millor, qüestionar, etc. No? Clar, això són coses que dites així semblen molt naïfs, però en realitat és on s'està jugant moltes vegades les formes d'obediència contemporànies, que no són tant aquelles que es basen en dir-te fes això, fes allò, després no saps qui mana, diu el que mana, diu que no mana, i totes aquestes coses que passen, però en realitat l'obediència es basa bàsicament en què no interrompis la cursa, no? En què no interrompis la roda, en què no interrompis el funcionament i en què si interromps et sentis que pum, ja has saltat fora. No?